necessitem una radiotelevisió pública i crec que tota la ciutadania hauria de tindre un mitjà de comunicació, en aquest cas una radiotelevisió, que l'informarà i que l'informarà, òbviament, des de la independència i crec que l'informarà d'algo tan important com és el seu entorn, no? I la seva societat més immediata. I de fer possible l'ús de la llengua dels valencians i valencianes i també per a difondre i ser un altaveu del que som com a territori i com a cultura. Els valencians i les valencianes tenim dret a tindre una televisió vinculada amb el nostre territori, una televisió compromesa, una televisió que tracte de les nostres coses en la nostra llengua. Un servei públic de radiotelevisió a la Comunitat Valenciana és necessari per a defensar la nostra identitat com a poble i per a enfortir la nostra democràcia, per a, en definitiva, tindre una societat més avançada. Porque es la única forma de garantizar el tener un medio de comunicación plural que recoja todas las sensibilidades y que promueva la cultura y la lengua valenciana. Perquè és important processar tota aquesta informació en la nostra llengua i des del punt de vista que ens interessa a nosaltres com a comunitat. Per a tindre més continguts audiovisuals en la nostra llengua i que fomenten la nostra cultura valenciana. És la màxima prioritat de qualsevol societat contemporània i, per tant, de la nostra. No existeix cap territori europeu on se puga fer audiovisual sense que n'hi hagi una televisió i un sistema públic de creació audiovisual. Sense el públic no existeix l'audiovisual ni la indústria audiovisual privada. Un mitjà de comunicació essencial per a tota la població, estar comunicada, estar informada degudament. Necessitem eines per a parlar aquesta llengua, per aprendre, per a escoltar música en aquesta llengua i tenir continguts de qualitat. Un país que no té una televisió, una ràdio en llengua pròpia, en la seva llengua, no és un país normal. En el caso de la televisión valenciana permite vertebrar un territorio como este y difundir la cultura de los pueblos. Una forma de vertebrar el país, una forma de vertebrar la comunitat, era que els d'Oriola puguen conèixer els de Vinaròs, els de Vinaròs a Morella, els de Morella a Segorbe. Crec que els valencians tenim que dotar-nos de tots els mitjans per assegurar la pervivència, la difusió del coneixement i la pervivència del nostre idioma. I la televisió és un mitjà absolutament necessari. Per a tenir precisament un mitjà de comunicació públic de tot el món, de tota la ciutadania, que parle com a protagonista del que ens passa als valencians i a les valencianes. I perquè és un motor cultural i econòmic. Més de 7.000 persones treballen directa o indirectament en la televisió, fent cinema, fent informatius, cuiners, taxistes. Que és absolutament pertinent l'existència d'un servei públic de radiodifusió que, a més, defensi la nostra llengua. El que no té sentit avui en dia és que siguem una comunitat autònoma a la qual no tinguem una radiotelevisió pròpia en la nostra llengua i de qualitat. La democracia no es un fin en sí mismo, sino que es un camino y hay que recorrerlo todos los días. Y un medio de comunicación público es fundamental en ese camino. Crec que la informació transversal de Castelló, València i Alacant mitjançant una televisió pública valenciana és necessari tornar-la a recuperar. Perquè és una eina fonamental per a la difusió de la nostra cultura y de la nostra llengua. Y para que la industria audiovisual exista, tiene que existir una televisión pública. Per lo que són les indústries culturals en general, és a dir, un sector productiu, un sector econòmic que està desmantellat i que a través o mitjançant una televisió podria tornar a resorgir. Por todos aquellos estudiantes y personas que se están formando en comunicación. Per estimular el creixement de la indústria publicitària, que d'una vegada que es va tancar Canal 9 ha caigut. Pense que és necessari perquè els xiquets des de ben menuts tenen que estar en contacte amb la llengua i això és una font molt important perquè ells aprenguen. Nosaltres necessitem una televisió pública per a que nosaltres puguem explicar com som i entendre-nos com som sense que la visió de nosaltres mateixa sigui la d'altres. Perquè sense entendre't a tu mateixa perds la identitat. Sobretot per a fer visible la pluralitat, la diversitat
de pensaments i de formes d'entendre el món, la vida a la nostra terra. No tenint-lo, estem renunciant, crec que hi ha un sector productiu ben important o que ja tenia diguem, una entitat important en la nostra comunitat valenciana.